Sant Feliu de Guíxols és un exemple de ciutat que ha crescut i s'ha desenvolupat a redós del seu port, de la seva situació geològica i paisatgística, que ha facilitat l'arribada per mar de cultura, riquesa, tecnologia, però també guerres i setges. Una situació privilegiada en el bell entorn de la Costa Brava, que ha servit de tela sobre la qual la història ha pintat el desenvolupament de la ciutat i ha dibuixat un tarannà propi i característic en la població ganxona. Els dies que fou bastit el monestir eren temps durs, de moreria invasora, corsària i pirata, i per això varen emmurallar-lo tot en un replec amagat entre una riera i una muntanya. Arrupides al peu mateix del cenobi i les seves muralles, on avui encara en diem el Raval, hi havia, com un gromoll, un barri de caborques, amb un estol de gent menuda, servidors, hortelans, buscarols, traginers, dones i marmalla, aviram humana. Arran d'aigua, en el raig actual, on la mar arribava, barraques i tendes de pescadors amb gussis i barques, i tot Sant Feliu era només això en el seu bressol històric. Era dalt d'un espadat ferèstec que baixa al mar en terratrèmol de roques, parets a vares verdes i fonolls d'or, a llevant una esplèndida decoració de caps i roques, puntes i freus, penyalars i cales, fins a les fantàstiques muntanyes de Tossa, esborrellades de boscúries, corprenen a l'entusiasta admirador de la nostra costa. I canets de ben plantada, dins un clot com dins un niu, tan fina i tan encalmada, entre l'aigua assolellada i el recer del bosc ombriu. Ai, ciutat de Sant Feliu, arran de la mar salada! La conca de Sant Feliu, tot i ser com la cala més gran de la costa, té tan poca fondària que, entre la mar i el pendís dels pujols que la tanquen, només hi ha cabut paral·lels a la platja 3 carrers principals i encara no pas amples. Aquesta configuració topogràfica, de petxina solcada per estries o radis que davallen de vers la graciosa corba marina, ha estat la determinant de la màxima qualitat urbana de Sant Feliu, que és el seu passeig del mar. Joiell, civil i peça única, com de semblant no en té cap altra població de la costa, i que per elles voldrien, ben segur, moltes ciutats de les que rumbegen pel món. Els mariners vells, que prenien la fresca a peu de les penyes, a l'ombra de les blavoses atzabares, ens contemplaven satisfets, articulejant ells amb ells i assenyalant-nos amb els brocs de les seves pipes. Les dones que adobaven xarxa aixecaven llurs caps de la feina i cridaven bromejant: «Pareu un ment, que no eixugueu tot el peix de sa mar! A veure si hagueu alguna ruassa!» A la Rambla Vidal d'avui, el tros tocant al passeig del mar era conegut encara no fa gaires anys pel Portal del Peix, perquè allí l'entraven els pescadors venint de la mar, a la matinada, i allí mateix el venien, en uns taulells postissos, amb les paneres i balances que feien mercat. Com que les peixateres s'eixugaven i escorrien les mans a l'escorça dels arbres, aquests en quedaven untats, i un cop la venda acabada i emportats als entrinquells, en aquell cap de rambla hi restava surant una misteriosa i pèrfida ferum d'escata. Les dones també han estat importants en el seu àmbit i han treballat fent taps, triant, fent anar les màquines a les grans empreses o a casa en la pròpia activitat familiar. En un cas i un altre, fent de taperes i alhora fent-se càrrec del treball domèstic, dels fills i del marit en una doble jornada laboral. Ja se sap que, a més i ben sovint, les dones treballadores tenien el control de l'economia de la casa i eren elles qui decidien les quantitats de què podia fer ús el marit per despeses personals. Aquestes dones anònimes que apareixen a les velles fotografies són també protagonistes a la història que expliquem. El meu Sant Feliu està lligat al carrilet.
a l'esforçat carrilet que bufava a les pujades i minorava la marxa de forma que un adult podia baixar del tren i seguir-lo a peu. Els vagons eren llargs i sense compartiments. Un banc de fusta estret i incòmode corria a banda i banda sota la rastellera de finestrelles de vidres enllacats que es baixaven i que calia tancar en segons quins revolts perquè la carbonissa no t'entrés als ulls. El que era reconfortant era anar sentint l'olor del fum de la màquina, barrejat amb l'olor dels pins, dels romanins, de la terra. El món s'anava eixamplant al pas del tren, lentament. Sant Feliu era la ciutat del suro que feia taps, que feia objectes artesans i que feia llibres de suro. Grans fàbriques velles i fosques alternaven amb treballs casolans, majorment de tria i cap net, efectuats a les entrades amb vidriera, tan típiques de les cases menestrals dels nostres carrers. D'aquestes cases se'n conserven encara moltes, les que no han estat transformades en centres de servei hostaler o de restauració, aquelles cases de mobiliari senzill que feien olor d'anxova i bugada, amb un petit verger al darrere, on hortènsies, geranis, lliris, llimoners i generibus convivien amb gats de lenta passada i mirada endormiscada. Però ja en els anys 50, aquella pressió exterior de què parlava es deixava sentir i afectava els ganxons. Qui tenia interessos en el suro els tenia també en la construcció d'habitatges. Qui a l'hora d'invertir no ho feia en el suro, en realitat mai no ho hauria fet i, en canvi, entrava a formar societat amb algú que pensava aixecar un hotel. Les barques ja no solament servien per calar l'art o llançar el corricà, sinó que, a l'empara del desordre reglamentari dels inicis, passejaven també turistes. Uns turistes deliciosos que es barrejaven amb la gent del poble, que prenien cremats a la taverna, que se sorprenien que tot fos cosa pràcticament regalada. I creixia l'afluència estiuenca de visitants, no tan sols de d'allà de les fronteres, sinó de dins, perquè ja hi havia cotxes particulars. Gent que havia anat vestida de fàbrica vestia ara amb roba de despatx, i algun jovenet ben plantat enviava mirades llatines a les estrangeres de cama llarga i costums de 3 R's.